Segon de batxillerat de Ciències Socials, tema integrals. Apartat 2. Regla de la cadena pel, pel càlcul de primitives. Bé, al vídeo anterior vam veure com se calculaven les primitives més senzilles, és a dir, aquelles primitives que són immediates. En aquest vídeo anem a calcular la, una, les, les primitives anomenades quasi immediates, aquelles en les que tenim que aplicar la regla de la cadena per a poder calcular-les. Vale? Ara sí que comença a ser fonamental que domineu, sobretot, el càlcul de les derivades, perquè si no sabeu derivar bé, és quasi impossible bé calcular bé les primitives. Comencem. Punt 2. Regla de la cadena pel càlcul de primitives. En primer lloc anem a recordar la regla de la cadena per a derivades. La regla, la regla de la cadena per a derivades és dir que si tenim una funció composta g de f de x, la seva derivada, la derivada de g de f de x serà g' de f de x per f prima de g de x, recordeu el que diem, se deriva de gran a menut. Primer derivem la funció gran, g prima de f de x, i ara derivem la, men la funció menuda, f prima de x. Bueno, si tenim en compte això i recordeu que una, que una primitiva no és més que la inversa de la derivada, això què vol dir? Que si jo faig la integral d'això, vale? la integral d'aquesta funció, és a dir, la inversa d'aquesta funció serà l'original. Per tant, la integral de g' de f de x per f' de x serà igual a g de f de x més k. ¿vale? Per tant, ara fixeu-vos que si jo tinc una funció ¿vale? on tindré la derivada d'una funció composta on jo tinc la derivada de lo de dins, ¿vale? tindré que la seva primitiva la primitiva d'aquesta serà la integral simplement de la función de dal de la función gran bueno y un ejemplos suoé y se entenderá una miqueta mes vale Mira la nota digo, nota a la práctica para poder derivar una función composta necesiten tener la derivada de lo de dins es decir que cuando yo tenga que derivar una, que tenga que integrar una función composta vale y de f de x necesite tener fora multiplicarse la derivada de lo de dins de la función composta F de x vale multiplicar a la función. Sobre un parell d'exemples s'entén millor. Mireu, exemple, diu integral de 3x al quadrat més 4 tot elevat al quadrat per 6x diferencial d'x. Fixeu-vos que aquí tenim una composició de funcions. Tenim una potencial tot elevat a 2 i dins de la potencial tenim 3x al quadrat més 4. És a dir, que f de x seria 3x al quadrat més 4 i g, la funció g, la funció gran, seria el quadrat. ¿vale? Pues segons la regla de la cadena, per poder derivar això, necessita tindre la derivada d'això la derivada de 3x al quadrat més 4, si vos fixeu, són 6x. És a dir, que si f de x són 3x al quadrat més 4, la seva derivada són 6x. ¿vale? Fixeu-vos que ara g ja hem dit que és elevat a 2. Per tant, tinc la meva funció composta. La derivada de lo de dins, fixeu-vos que això és lo de dins, i aquí tinc la derivada de lo de dins. Doncs bé, per la per la, la cadena, això serà la integral de la, de la funció potencial, recordeu que la integral d'una funció potencial, lo vam veure en el vídeo anterior, és sumem 1 a la potència, és a dir, 3x a la quadra més 4 elevat a 3, i tot dividit per la potència més 1, 2 més 1 per 3 més k. Vale? Si voleu comprovar que l'heu fet bé, únicament cal que deriveu això, veureu que vos dona això d'aquí. Per tant, recordeu-vos, tinc una funció composta i necessite tindre multiplicant obligatòriament sempre la derivada de lo de dins. D'acord? Vale? Bé, si vos sembla que això és complicat, encara anem a complicar una miqueta més. Mireu, la següent nota que es diu, diu, si per poder tenir la derivada de lo de dins, recordeu lo que comentaven que era lo de dins, és a dir, la derivada de, de, lo de dins, ¿vale? únicament falta un número, és a dir, si jo tinc la integral, tinc la derivada de lo de dins, però no està completa perquè li falta un número que le multiplica, el podem afegir sempre que el compensem. Què volem dir amb això? Veurem també un parell d'exemples. Integral de 3x, 3x més 4 elevat a 5 diferencial de x. Mireu que aquí també és una composició de funcions. Tenim una funció f x, que seria 3x més 4, una funció, eh, la funció g, que seria l'elevat a 5, i, per si vos fixeu, si f és 3x més 4, la seva derivada ha de ser 3. Fixeu-vos que en aquest integral tinc g de, de x, però em falta la derivada, em falta el 3 que multiplica. Veieu que aquí falta el 3 que multiplica? Doncs bé, com lo que falta és un número, vale? Com lo que fal... com, donat que el que ens falta és un número, vale? hem dit que sempre el podem afegir, sempre que el compensem. Pues fixeu Vos fixeu-vos, dic, què me faltava aquí? Tenir el 3 per a tindre la derivada, és a dir, 3x més 4 elevat a 5, la derivada de l'adint seria 3, això seria f' de x. ¿vale? Com he col·locat un 3 per el morro, lo he de compensar. I com el compense? Pues dividint, ja que he multiplicat per 3, lo compense dividint per 3, és a dir, multiplicant per un terç fora. Això seria el que anomenem compensar. Bé, ara fixeu-vos que ja tenim g de f d'x aquí, la derivada de, de f de és a dir, f prima de x, i per tant això simplement és una funció potencial. Llavors la integral serà un terç de què? De tot això elevat a 5 més 1, és a dir, elevat a 6, i tot partit per 6 i tot, més K. Sempre si podeu arreglar una miqueta, i això són 3x més 4 elevat a 6 i partit per 18, més K. Vale? Veiem un altre, veieu que no és tan complicat com jo vos he fet creure, vale? però sí que cal entendre-ho prou bé. Segona funció, integral d'e elevat a 3x al quadrat més 1 per x diferencial de x. Fixeu-vos que ara la fatema té una composició de funcions. g de f, on la funció f seria 3x al quadrat més 1 la derivada de f van a ser 6x, d'acord? I la funció g de f de x, la funció composta, és e elevat a 3x més 1. Seria, és la funció g i elevat a això, d'acord? Vale? Fíjense vos que aquí casi que f prima, porque f prima que son 6x, qué es lo que me está faltando, me falta un número, ¿vale? Como me falta un número di que lo lo pucas pero el morro me falta el 6. Luego aquí si vos fijéis vos el 6 pero el morro, pero el compense ¿vale? El compensa que a un 6, ¿eh? porque un 6 per 6 es quedará una. Está compensada ya de f y que f prima. Pero tan eso sería la integral de una función exponencial vale es decir el 1 si se se queda y la derivada de la función exponencial la integral de la función exponencial se si recordeu es ella matiza luego eso será un si se de e elevada a 3x me su me hacemos un recordatorio de todas las fórmulas vale recordeo que diem que la integral de la suma era la suma de las integrales. Aquí no tenía ningún problema. La integral de un número pero una función es el número por la integral de la función, como siempre. ¿Se si recordó WebNit que la integral de x elevada a n siempre era x elevada a nm sub partido por nm su más k? Ahora ve, si yo de x lo que tengo es una función f de x, ve si yo tengo la integral de f de x elevada a n por la derivada de lo de Dins, por f' de x, la integral será a f de x elevada a nm sub partido por nm sub más k. Fixeu-vos que és esta, la mateixa, el que passa és que vos l'he completada perquè la podeu veure amb una funció. Si el que tenim és x elevat a menys u, és a dir, u partit per x, la integral d'u partit per x, recordeu que era el logaritme neprià del mòdul d'x. Doncs pues bé... A esta integral lo que le corresponde es la segunda, la integral de si yo veis que f de x y da al ting la derivada de f de x, f de x estaría en esta condición de aquí. Por la integral de f de, de f prima de x partido por f de x no será más que el logaritmo neperiano del módulo de f de x mezcla. Aquí esta es una integral que aparece en muchas veces y por tanto que le presteo atención. Pero a si tengo una función exponencial, a elevada a x o a elevada a x, la derivada a elevada a x, recuerdo que era a elevada a x partir logar y a, elevada a x es lo más fácil, a elevada a x más k. Pues bueno, si yo tengo a elevada a f, f, a f de x per la derivada de f de x per f' de x, la segunda integral será a elevada a f de x partir per logaritmo n de lo a de a más k. La de e lo matéis. per al sinus o al cosinus el mateix. Recordeu, la integral del sinus d'x que és? Menys cosinus d'x més k. Si jo tinc la integral del sinus d'f però per f prima d'x, per la derivada de lo de dins, la integral serà menys el cosinus d'f a d'x més k. I igualment se fa el cosinus, ok? Això són les regles que recordeu que vos les teniu que saber. Si no les sabeu és impossible fer les integrals, ok? Bé, per acabar el nostre vídeo anem a veure un últim exemple, vale? En aquest cas es demana la integral dos exemples. De 2x més 5 partit per x quadrat més 5. Si recordeu, si recordeu la taula que vos he donat abans, vale? Però que la fiquem aquí una miqueta gran, vale? Quan tinc una fracció, ja vos he dit que una que sol apareix moltes vegades, que és la del logaritme neprià. Fixeu-vos una miqueta, a veure això anem a repartir-lo una miqueta, i si vos fixeu aquí teniu que si això fos f de x, x quadrat més 5x, la derivada d'això seria 2x més 5. Fixeu-vos que dalt justament tinc la derivada. Tinc f de x i f prima d'x. Luego estic justament en aquest exemple d'aquí. I per tant, la següent integral no és més que el logaritme neperià del mòdul de x al quadrat més 5x més k. Veieu un exemple, un segon exemple una miqueta possiblement més complicat. Mireu. Integral de la tangent d'x diferencial d'x. Recordeu, per definició de tangent, es es el sinus partit per el cosinus, luego això serà la integral del sinus de x partit per el cosinus de x. Si igual que abans javem cosinus de x a la funció de baix, f f(x) ser igual al cosinus de x i la seva derivada, la derivada del cosinus és menos el sinus. Fixeu-vos que d'alt tinc quasi la derivada, és a dir, me falta un número, me falta un -1. Y fijemos que en este caso esto que estar en la función de avance, ¿de acuerdo? Entonces ve como me falta el menos al el menos u, lo que anima a hacer es que lo tenemos a fijar ¿vale? fiqueme el menos aquí, y para compensarlo, fiquemos un menos fuera menos por menos más y quedará compensado. Y ahora que tenemos cosinus de x que será f. Y da tenía f' de x, es decir, f de x y f' de x. Luego la integral será el menos, que el tenemos aquí, del logaritmo en e del módulo de que de cosenos de x mezcla ya me hizo uria en feta que este integral no es muy complicado de integrar que vosotros podréis en bachillerato de je3 pero sí que hay de practicar si no practico es imposible o así sea, que a la marcha bueno y fin sabiata